Hola, em dic Roberto Pescador i soc tècnic d'esport de la Diputació de Barcelona i us volíem convidar a participar en les jornades de polítiques locals de joventut en les quals parlarem de com acompanyar els joves en aspectes emocionals. Quan pensem en aquest tema, sempre intentem buscar maneres de que els joves connectin a les seves emocions, però des d'esport sabem que hi ha una eina que potencia el treball emocional només amb el fet de participar, i aquesta eina és l'esport i l'activitat física. De fet, a través de l'esport, els joves es relacionen, senten, es posen reptes i gaudeixen. I aquest fet de gaudir és important, ja que en una activitat física, si l'estem passant bé, volem continuar fent-la. I si volem continuar participant d'aquesta activitat física, ens col·loquem en un estat emocional en el qual és molt més fàcil que es puguin acompanyar. Llavors, partint d'aquest potencial de l'esport i l'activitat física, des d'Esports de la Diputació de Barcelona es va crear el recurs «L'activitat física millora el teu estat d'ànim». Aquest recurs està pensat per a donar idees de com poder fer canvis en el nostre estat emocional o com prevenir desajustos que puguin venir en un futur. Llavors, si voleu ampliar aquesta informació, us convido a que vingueu a les jornades de polítiques locals de joventut. I no oblideu que apostar per la pràctica esportiva és apostar per la salut emocional.